En aquest primer exercici us he posat una indeterminació del tipus 0 entre 0. Aquest tipus d'indeterminació es pot fer de dues maneres. Una que és per l'hospital, que no ho hem fet encara, ho farem més endavant quan fem derivades, i l'altra que és factoritzant els polinomis, que és el que hem treballat durant el primer trimestre. El primer que heu de fer sempre amb qualsevol límit és substituir aquest valor d'aquí per la x. Fixeu-vos que aquí em queda 2 elevat a 3 més 2 per 2 menys 12, dividit entre 2 elevat a 4 menys 2 elevat a 3 més 2 per 2 menys 12. Numerador seria 8 més 4, 12 menys 12, 0. Denominador 2 elevat a 4, que és 16, menys 8, que és 8, més 4 menys 12, 0. Per tant, estem davant aquest tipus d'indeterminació. Què hem de fer? Hem d'agafar els polinomis i per Ruffini hem de factoritzar com a mínim per x menys 2. No cal fer tota la factorització, és a dir, agafem el polinomi del numerador, 1, que és el coeficient de x a la 3, 0, que és el de x a la 2, 2, que és el de la x, i menys 12. Aquí sempre posem aquest número. I ara recordeu, Ruffini, baixem a l'1, 1 per 2, 2, 2 més 0, 2, 2 per 2, 4, 4 més 2, 6, 6 per 2, 12, menys 12, 0. Sempre m'ha de sortir un 0, Si no, és que m'he equivocat aquí. És a dir, si aquí em surt un 0, aquí m'ha de sortir el 0. Ara, fixeu-vos que aquest polinomi, x a la 3 més 2x menys 12, el puc escriure com x menys 2, que multiplica a aquest polinomi. Si aquest polinomi era de grau 3, Ruffini, recordeu que rebaixa el grau, per tant quedaria grau 2, i per tant aquí seria x al quadrat més 2x més 6. Ve d'aquests coeficients que tenim aquí, aquest, aquest i aquest. Per tant, ja tinc una part d'aquest polinomi factoritzat. No cal que factoritzem això d'aquí encara, perquè la indeterminació ens ve donada per aquest factor. Ara agafem el denominador i fem el mateix per Ruffini. Fixeu-vos que com és de grau 4, serà una miqueta més llarg. Posem 1 al coeficient 4, menys 1 de coeficient 3, 0, perquè no tenim coeficient x al quadrat, 2 i menys 12. Tornem a posar el 2, baixem a l'1, 1 per 2, 2, 1, 1 per 2, 2, 2 més 0, 2, 2 per 2, 4, 6, 12 i 0. I el mateix que abans. Aquí sempre ha sortit un 0, si aquí m'ha sortit un 0. I per tant, aquest polinomi, x a la quarta menys x a la 3 més 2x menys 12, ho podem escriure com x menys 2 per, i com aquest polinomi és de grau 4, recordeu que Ruffini rebaixa el grau, doncs em queda el polinomi de grau 3, que seria x a la 3 més x a la 2 més 2x més 6. Per tant, ja tenim aquests polinomis factoritzats i ara el límit el convertim. Fixeu-vos que ara hi posem el límit quan x tendeix a 2 i en comptes de posar els polinomis originals posem la seva factorització. X menys 2 per x al quadrat més 2x més 6 dividit entre x menys 2 per x a la 3 més x al quadrat més 2x més 6. Sempre podrem simplificar, en aquest cas fixeu-vos que podem simplificar aquest amb aquest, i per tant ara tornem a substituir amb el límit per 2. I em quedaria 2 al quadrat més 2 per 2 més 6 dividit entre 2 elevat a 3 més 2 al quadrat més 2 per 2 més 6. I això em dona 2 al quadrat, que és 4, per tant 4 més 4 més 6, que serien 14, dividit entre 2 a la 3, que és 8, més 4 més 4 més 6, per tant seria 10, i 8, 18, i 4, 22. Aquesta fracció la podríem simplificar, i això seria el resultat del límit.
Recordeu que com fem a classe, això ho podeu comprovar amb la calculadora. És a dir, agafeu aquesta fracció i anoteu el resultat, i amb la calculadora jo no li puc posar x igual a 2 perquè em sortiria un error, però sí, per exemple, a l'1,99 i feu 1,99, substituïu la x per 1,99 elevat a 3, més 2 per 1,99 menys 12, dividit entre 1,99 elevat a 4, menys 1,99 elevat a 3, més 2 per 1,99, menys 12, i veureu que aquest resultat us ha de sortir molt aproximat al límit que ens ha donat.